Hola, molt bones a tothom. Avui tenim un nou LeetCode, espero que tingueu un molt bon dia. El 3010 divideix un array entre subarrays amb el menor cost, valen? I què ens diu? Donat una array d'integers nums amb una llargària de n, el cost d'aquest array del valor va del primer element fins del cost de l'array és el primer element, valen? I, per exemple, el cost de 1, 2, 3 serà 1, mentre que el cost de 3, 4, 3, 4, 1 serà 3, vale? I per què això? Bueno, el primer element és 1, 2, 3, el primer element és 1, vale? En el segon cas, tenim que tenim 3, 4 i 1, i el primer element és 3, llavors el cost, vale? Serà 3. Necessites dividir l'array nums entre 3 subarrays, bàsicament, i retorna el mínim possible de sum que contengui aquests subarrays. Vale, això és una mica potser difícil d'entendre al principi, vale? Si ens donen 1, 2, 3, 12, la mínima suma que podem fer dividint aquest array en 3, o sigui, ho podem dividir entre 3 parts, és 6. I per què això? Bueno, ho podem dividir entre l'1, vale? O sigui, sempre és 1, el 2, vale? Més 2, i llavors podem dividir-lo en aquests dos, que és 3 i 12, vale? Això és un subgrup, això és un subgrup i això és un subgrup. I sempre, com que sempre agafem el primer valor, vale? Que serà 1 més 2 més 3, perquè és el primer valor, vale? També ho podríem dividir, per exemple, amb 1, perdoneu, 1, 2, vale? Més 3 més 12, per exemple, i això seria 1 més 3 més 12, que això és 16, no? Vale? I hem d'agafar per això la mínima suma. La mínima suma és aquesta, com hem vist que això és 6. Vale. Bàsicament què ens diu? Ens diu, agafeu, com que ho podem dividir com vulguem, vale? I sempre hem d'agafar, podríem dir, el primer valor sempre és el que és, o sigui, el primer valor ja el tenim, vale? Només hem d'agafar els primers valors més petits, perquè podem sempre, si ho ordenem, podríem dir, si hem d'agafar els valors més petits i sumar-los. Què vull dir amb això? Sempre, si tenim 1 i llavors tenim 40.000, vale, 3, 8 i 1, vale, els valors més petits quins seran? El 1, vale, i se m'ho marca així, l'1 i el 3, vale, llavors serà 1 més 3 més 1, vale? I això per què? Perquè pots dividir l'1, pots dividir en 40.000, per exemple, no, en aquest cas, i tenies un subgrup aquí, perdoneu, aquest no, perdoneu, se m'ha mogut la pantalla, no ho he fet a propòsit. Vale, tindries un subgrup amb el 1 i 40.000, vale? Vale, tindries un altre grup que seria el 3 i el 8 i un altre grup, al final grup, que seria l'1. I com veiem, els valors més petits són aquests. I com ho podríem fer? Bàsicament ho podem ordenar, no? Com ho podríem ordenar d'una manera senzilla? Bueno, podem fer que nums, el primer valor sempre és el que tenim, vale? O sigui, el primer valor ja no el contem, vale? Fins al final, i això vull que m'ho ordenis. Sorted. Vale. Vull que em retornis return el primer valor, nums de 0, i nums de... Veiem, deixa'm fer això més petit. Nums de sorted, però jo vull, no vull tots els valors, vull que haguis els dos primers valors que tinc ordenats.
Vale. Return. I això vull que em facis una suma. Vale, molt senzill. Vale, què estic dient aquí? Perquè quedi clar, estic dient, agafa'm el primer valor sempre el tindré, i segon, ordena'm els valors, això què voldrà dir? Tindré 1, 1, 3, 8 i 40.000, i retorna'm aquests tres primers valors, vale? Això què vol dir? Això va, m'ordena primer de tot els elements d'aquí, primer me'ls ordena, primer obtindré aquest conjunt, vale? I llavors diu, agafa'm només aquests dos primers valors, vale? I això funciona. No funcionarà. No funciona per què? Vale, bueno, puc fer això, perdoneu. Puc fer això. Sorted. Això serà un array. I bàsicament hi puc dir noms de 0. Vale, perdoneu. Això, perquè crec que no puc fer la suma directament amb un... Vale, sí, el problema és aquest, vale. Necessito dir... fer-me la suma d'aquests valors de 0 i de... Va, farem diferent. V1 array de 0, array de 1, i ja està. Vale, això funciona perfectament. Això sempre funciona. I no funciona perquè necessito dos elements. Vale. Necessito fer un zoom. Vale. Ja ho tindríem, això ho submitim. Vale. Perdoneu, ha sigut una mica així raret. Vale. Perfecte. Vale. Però això que estem fent, ordenar és bco of n log n. Vale. Això què vol dir? El temps, vale? Vale. El temps és log n, vale? Això com ho podem canviar? Això com ho podem canviar perquè sigui el temps sigui bco of n? Com ho podem fer? Vale. Ordenar sempre això. Ordenar sempre és bco n log n, vale? Com ho podem fer? Podeu preguntar. Bueno, necessitem obtenir els dos valors més petits, sense comptar el primer. Punt. Com podem obtenir els dos valors més petits? Això és... necessitem dues variables, no? Que seran els nostres valors més petits, serà el minval 1, que aquest serà sempre el valor més petit, i primer l'hem d'inicialitzar, vale, infinit, vale, perquè compararem, vale, i sempre volem comparar el valor més petit. Llavors, qualsevol valor que tingui aquí, perdoneu, aquí sempre serà més petit que infinit, no? I farem el mateix per un valor segon. Vale. Ja tenim dos valors. Què podem fer ara? Ara el que hem de recórrer és el nostre array. Vale. Hem de recórrer aquest array d'aquí. Vale. Començant a partir de el segon valor, vale? Això ho farem for i n per cada número en el nostre array de nums que vull que vagi des del valor 1 fins al final, vale? I què vull que facis? Primer de tot, vull que em diguis
si el valor n, o sigui, si 1, vale, és més petit que el nostre min val 1, vale? Vale? Que això sempre entrarà, vale? Aquí sempre entrarà i dirà, vale, és el 1 més petit que infinit? Sí, vale? Perfecte. Què voldria jo? Voldria, doncs, que el min val 1 valgui el valor més petit, vale? Però això, clar, només ens serviria per buscar el valor més petit. Necessitem el segon valor més petit, vale? Què passarà quan aquí arribi 3? Vale? Dirà 3 és més petit que el valor que tinc, vale? Que tinc so far, però com ho podem dir això? Aviam, pensem. Una cosa que es pot fer és dir tinc ja un valor min aquí, vale? Min value, vale? Què passa si jo li dic, vale, el valor més petit, com que el n, vale? Per exemple, posem pel cas que es vegi més clar. Que es vegi més clar perquè vull que quedi ben clar això. Menys 1, per exemple, que tenim valors negatius, vale? No sé si entre valors negatius, però bueno, 2, 4, vale? Començarem a partir d'aquí i direm 1 és més petit? Sí. El posarem aquí, 1, vale? Serà el valor 1 serà igual a 1, vale? I llavors, el que vull és que quan tingui el menys 1, vale? Vull que el meu valor 2, vale? Sigui igual al meu valor anterior que tenia, vale? Vale? Vull que aquest valgui 1 i aquest valgui menys 1. I això com ho puc fer? Puc dir el meu valor min val 2 sigui igual a min val 1. Vale? Què estic dient aquí? Estic dient, vale, hem trobat un valor més petit que el que tenia, vale, en aquest valor, vale? I ara què vull que em facis? Vull que em diguis, vale, el valor, vale, el valor que tenia aquí, vull que sigui el més petit que tenia fins ara, vale? Vale. Però també és possible que n sigui més petit que min val 2. Vale. I què vull que passi quan passi això? Bueno, el que vull que passi és que min val 2 valgui n, per exemple, en aquest cas, no? En aquest cas és molt difícil, però posem que aquí tenim, no ho sé, un 0, vale? Vale, tenim un 0. Anem pas per pas, què tindrem aquí? Començarem i tindrem el min val 1 tindrà el valor de 1, vale? I què tindrà el min val 2? Encara tindrà l'infinit, vale? El valor 2 tindrà l'infinit, estem dient, vale? Aquí no hem sortit, vale? Arribem al menys 1, què passarà quan arribem al menys 1? El valor 1 tindrà, entrar aquí, i bueno, el primer que farà serà dir, vale, el valor 2 vull que valgui 1, vale? I el valor 1 vull que valgui menys 1, vale? Perfecte. Anem al següent element, vale? De la nostra llista, que és 0, i dirà, és n0 més petit que el valor 1? No, el valor 1 val menys 1, vale? És n més petit que el valor 2? Sí. Vale? Doncs què canviarà aquí? Continuem, el valor 1 valdrà menys 1 i el valor 2 valdrà 0. Vale? I sempre amb això tindrem els dos valors més petits. I al final, l'únic que hem de fer és retornar la suma de què? Del primer valor de la nostra llista, que és 0, més el min val 1,
que és el valor més petit que tenim, més el min 2, que és el segon valor més petit que tindrem. Això mirem que funcioni. Funciona perfectament. I això és time, és big O of n, on n és la llargària de la llista, i space és big O of 1. Vale. Què vol dir això? Que tenim un temps lineal i un espai constant. Vale. I ja estaria. Moltes gràcies. Ja veieu que això és molt més eficient que qualsevol altre pel simple fet que estem fent servir el nostre temps és lineal. Vale? Moltes gràcies, sisplau subscriviu-vos i ens veiem al pròxim vídeo. Moltes gràcies i fins a la pròxima. Ens veiem. Espero que hagi quedat clar. Això també vull esmentar, que si teniu una entrevista de feina o alguna cosa i surt així, i us diuen, jo penso que trobar la manera de fer fent sorting, no? Com ho podria dir, ordenant l'array és fàcil, però normalment a les entrevistes de feina us demanaran molts cops que busqueu una segona solució una mica més eficient. Si us en recordeu, intenteu memoritzar-vos aquests procediments. I ja estaria. Moltes gràcies.